És de nit. Una roca fa de mur d'execució. L'escamot fa un pas enrere perquè l'ordre de fer foc és imminent. Goya va convertir el segon previ als trets en un segon etern. El quadre es diu El 3 de mayo de 1808 en Madrid, los fusilamientos en la montaña del Príncipe Pío. Els soldats són d'esquena a nosaltres, perfectament alineats. Els seus barrets, els seus uniformes de llana sense tenyir, els seus sabres... És evident que són soldats francesos. Però no veiem les seves cares perquè Goya ha volgut convertir-los en màquines de matar, fredes i impersonals. Els soldats veuen les seves futures víctimes gràcies a la llum d'un fanal. No calia estar tan a la vora per disparar, però era un recurs molt dramàtic. Un altre recurs magistral va ser organitzar les víctimes presentant-ne simultàniament el passat, el present i el futur. Aquells homes espantats no podien saber com era d'important per la història d'Espanya el moment en què els havia tocat morir. El dia abans, el 2 de maig de 1808, alguns d'ells havien participat en l'aixecament del poble de Madrid contra l'ocupació francesa. Aquell mateix dia havia començat la Guerra de la Independència i molts anys més tard es va decidir que aquell era el dia en què Espanya havia entrat a l'edat contemporània. Però què importava tot això a aquells pobres homes? Ells tan sols eren els protagonistes de l'endemà. Ells formaven part de la brutal represàlia dels francesos. Els soldats van fer presoner tots els que portaven una arma. I, és clar, aquest era un criteri molt subjectiu, sobretot si les navalles de la feina també eren considerades armes. Per això, no solament van morir els que s'havien revoltat, sinó tots els que van tenir la mala sort de ser presos. Goya no els pinta com a herois, com era costum de l'època, sinó com a éssers humans indefensos, i al contrari que els soldats, els dona un rostre perquè almenys tinguin dignitat. Són persones tan properes a nosaltres que ens podem posar a la seva pell. Només queda un segon pel final. Què es pot fer? Resar? Tancar els punys de ràbia i odiar? Cobrir-se la cara amb les mans? Mirar el monstre, amb els ulls oberts, la mirada aterrida, mossegant-se els punys fins a fer-los sagnar, o simplement lliurar-se al sacrifici. Goya ens fa saber que aquest home és un personatge clau perquè la seva camisa blanca, encara immaculada, absorbeix la llum del fanal que hi ha als peus dels soldats. Aquest home obre els braços en una posició que reconeixem ràpidament, Jesús crucificat. També en té els estigmes a les mans. Darrere, una ombra dibuixa una mare amb un nen. Són les al·lusions a Jesús i a la Verge les que fan que aquest quadre sigui més que una anècdota. El converteixen en un crit universal contra qualsevol guerra. Potser Goya volia posar-hi un crit d'esperança i recordava que pels cristians el sacrifici de Jesús no va ser en va. Però del destí d'aquest home no en queda cap dubte, solament cal veure el gest del cadàver en primer terme. Goya va pintar el quadre dels fusilamientos i el de la revolta popular del dia abans en un moment personal molt delicat. La Guerra de la Independència s'havia acabat amb l'expulsió dels francesos, però ara s'estaven depurant responsabilitats i Goya havia de deixar ben clar que ell era un bon patriota. Y per això va oferir-se per immortalizar con el pincel nuestra gloriosa insurrección contra los tiranos d'Europa. I ho va fer de manera tan revolucionària que fins i tot es va immortalitzar ell com a pintor. Perquè, com hem vist, Goya no va pintar tan sols un esdeveniment, va incloure el seu judici moral en contra de la guerra, i això era la primera vegada que es feia en la pintura. El pintor aragonès també va sotregar la tècnica pictòrica, va donar llibertat a la llum i al color, sacrilegi, ja no calia que fossin exactes a la realitat. El que volia Goya era transmetre'ns el dramatisme i les emocions d'aquell moment. El color es redueix a la combinació d'ocres i negres perquè destaquin dos colors simbòlics, el blanc de la camisa i el vermell de la sang. Gràcies, Goya, per aquestes pinzellades d'art. I ja sabeu que teniu una cita amb los fusilamientos del 3 de mayo de 1808 al Museu del Prado de Madrid.